I llavors hi ha el donant poruc. El donant poruc és aquest que li fa tanta por donar sang. És d'aquests que tu li dius sang i es desmaien. Potser no cal que donis sang, eh? No, no, no és obligatori. Si t'has de desmaiar, no hi vagis, però comparteix-ho. Comparteixes per les xarxes i si vols, després de compartir-ho, aprens un suc i un entrepà com si haguessis tret sang. Ja està. I tu, quin tipus de donant ets? Ens és igual, perquè us necessitem a tots. Marató de donants de sang 2.0 de Catalunya, del 17 al 24 de gener. Apunta't a donarsang.gencat.cat.